Hola, seguidors! Avui farem de jardiners i transplantarem una alzina. Així que, comencem! Tota aquesta part anirà amb grava, però per posar-hi una mica de color i vida plantarem una alzina. Una alzina que agafarem del mateix jardí, una mica crescuda però no molt gran. A veure si aconseguim que ens visqui. Aquesta és l'alzina que hem escollit i el trasplantament el fem durant l'hivern, que és quan la planta està en repòs i les seves fulles no demanen tanta aigua. Comencem per podar algunes de les branques. Com menys fulles hagi d'alimentar un cop trasplantada, més èxit tindrem que en sobrevisqui. I continuem cavant a tot el voltant, intentant fer un forat per tal d'agafar les arrels i, sobretot, agafar una part considerable de la terra on està subjecte, per així evitar que les arrels de les quals s'alimenta es vegin tallades pel moviment. En català, hem descobert que es diu pa d'arrels. Per tant, intentem fer un forat a tot el voltant per poder extreure correctament el pa d'arrels de l'alzina. Un cop hem marcat el pa d'arrels amb el pic i veient que la podem moure, col·locarem una tela per tal que no ens marxi la terra que té al voltant de les arrels durant el moviment. Sentint-ho molt, i ja que en aquest cas necessitàvem totes les mans possibles per fer-ho, us deixem unes imatges als nostres ajudants mentre nosaltres realitzem l'embolcallat i movem l'alzina cap a lloc on toca. Un cop al lloc, comença la segona part. Fer el forat per tal que l'alzina i el pa d'arrels d'aquesta quedin ben assentats. Així que, pic, xapo i pala i acabar! Farem el forat més gran que el pa d'arrels que hem extret, però hem de tenir en compte que en trasplantar l'arbre no ens quedi enterrat més del compte, ja que així serà més fàcil que les arrels es puguin escampar per continuar creixent. Un cop el forat fet, posem una mica de terra adobada per tal de donar aliment a les arrels i col·loquem l'alzina al seu lloc, curosament i de manera que puguem treure la tela sense afectar les arrels. Quan ja està col·locada, anirem omplint el forat amb la terra que hem extret i amb terra adobada per tal de donar-hi nutrients. Cobrim tota la base i hi tirem aigua per tal de donar-li un respir.
I el següent pas és fer-li un cercle al voltant amb pedres per tal que quedi més o menys bonic fins a la col·locació de tota la grava. I de pas, evitarem que l'aigua se'ns escampi quan la reguem. I voilà! Ja la tenim al seu lloc. Ara creuarem els dits perquè vulgui continuar creixent. Què en penseu? Feu els comentaris oportuns en el vídeo. Acceptem apostes. No oblidis de subscriure't per no perdre't els vídeos de les nostres reformes i bricolatge. Si cliques al m'agrada, ens ajudes a continuar creant contingut. I si ens vols donar un cop de mà, comenta el que creguis oportú. Ens veiem aviat.